suport a la candidatura de Pablo Puig, hem fet un munt d'idees per millorar el poble dia a dia. Una de les idees més importants és vetllar per l'educació i la cura dels més menuts del nostre poble, i aquells són el nostre futur. Una de les idees és crear una ludoteca, aprofitant alguns espais dels que disposa l'Ajuntament. Seria un espai on els xiquets poden aprendre d'una manera més lúdica, amb gent qualificada. També disposaria d'un espai més tranquil on poder fer deures i solucionar aquells dubtes que els sorgeixen. Una altra idea és crear un esplai, és a dir, un espai on els xiquets aprenguen a fer tallers de música, teatre, reciclatge, experiments i, com no, esports. D'aquesta manera estaran en un ambient més divertit i sa. Ara és el moment per mirar pel nostre futur. Ara és el moment de la font. Ara és el teu moment.